Matí de Ràdio Palafrugell, 107.8 FM, també radiopalafrugell.cat si ens esteu escoltant per internet, i en aquest cas doncs, nosaltres posem la mirada en una activitat que tenim aquest divendres a les 7 de la tarda a la Biblioteca de Palafrugell, i tenim el plaer de poder parlar amb la que serà la protagonista d'aquesta presentació de llibre. Tenim a l'altre costat de la línia telefònica a la professora de la Universitat de Barcelona, la Carme Junyent. Bon dia, Carme. Hola, bon dia. Doncs la Carme presentarà, com dèiem, aquest divendres Som dones, som lingüistes, som moltes i diem prou, aquest recull d'articles i opinions que posa el focus sobretot en el llenguatge inclusiu, oi, Carme? I que pel seu títol molta gent, ja sense entrar en matèria, no? Sense entrar a llegir tots aquests articles que, com deia, ja va començar a posar en dubte, no?, una miqueta aquesta publicació, per dir-ho d'alguna manera, que va generar forces crítiques, no? Sí, ens van sentenciar només amb la coberta, perquè era l'únic que hi havia, que se sabia del llibre. De fet, vaig fer un PowerPoint i tot amb totes les crítiques que van sortir a partir de la coberta. Després d'aquestes crítiques doncs, es van anar, no sé si suavitzant o van anar derivant a d'altres qüestions quan es va, no, conèixer el contingut de la publicació, que hem de destacar, potser una de les coses més destacades i que tu també has volgut posar en valor en d'altres entrevistes o comentaris que has fet, és que hi participen una cententena de dones relacionades professionalment amb la llengua, oi? Sí. És que, de fet, això és el millor del llibre. Vull dir, que hi hagi tantes autores i que hi diguin la seva. No coincidim totes en l'opinió, però, vaja, com a mínim, això permet generar debat, que és una cosa que no hem tingut mai en aquesta qüestió. O sigui, nosaltres ens hem tingut aquestes guies de llengua no sexista, però vés a saber d'on han sortit. No és una cosa que s'hagi debatut. Per tant, ara sí que ho fem. Es posa el debat en aquest llenguatge inclusiu que poder en els darrers 5-10 anys, no, ha estat com, no sé si dir-ho d'alguna manera, com molt de moda, no?, en tots els àmbits de l'escriptura, i que ha volgut servir com per intentar igualar el tema d'homes i dones, però que no sé si en el fons acaba de solucionar aquests problemes. No sé si a través de l'escriptura és una de les maneres per solucionar-ho. És que més que posar-se de moda, el que ha estat és una imposició. Vull dir, d'això n'han fet una llei i ara, doncs, a l'administració estan obligats a escriure així, les universitats també, però el cert és que ningú pot demostrar cap relació causa-efecte, perquè parlem així o escrivim així, resulta que han canviat les coses per les dones. Això normalment va al revés, canvia la societat i aleshores canvia la llengua. Però bé, aquí ens hem volgut fer creure que si canviem la llengua potser canviarà el món, i estem aquí esperant que el món canviï quan en realitat les qüestions de desigualtat segueixen igual i nosaltres estem perdent el temps amb una cosa que no porta res. Una de les coses que comenten diverses col·laboradores, no, per dir-ho d'alguna manera, d'aquesta publicació, és el que moltes vegades es posa la mirada més en el contingut i no tant en la forma, no, dels textos, i que per tant no acabem d'arribar a aquesta, o no acaba de tenir la incidència que hauria de poder tenir, no, per dir-ho així. És que, a veure, si només ens fixem en els textos, això no arriba enlloc. És a dir, el que s'ha de canviar és la situació de les dones. O sigui, s'ha d'assolir la igualtat. I això, és que si fos tan fàcil que canviant la llengua canviessin les coses, jo crec que ja tindríem el món arreglat. Però no. La cosa és això el que he dit, va a l'inrevés. Per tant, ja poden dir el que vulguin, que mira, una de les coses que més greu em sap d'aquesta història és que estem perdent el temps amb això dels nens i les nenes, i en canvi, per què no parlem de qui parla, qui escolta, qui interromp, a qui es fa cas? És a dir, totes aquestes coses on sí que es manifesta el masclisme, d'això no en parlem. Estem parlant tot el dia, això que sí, catalans i catalanes i ciutadans i ciutadanes, però
realment les relacions de poder, això no es toca. I és això el que s'ha de canviar. Poder, en aquest cas, ha anat bé, no?, per continuar mantinguent aquests rols de gènere. El fet de centrar el debat en això, en el text, i no tant en el que comentaves ara. Sí, és que de fet, i això moltes autores ho diuen, que és una cortina de fum, o sigui, mentre la gent parli així ja podem suposar que és feminista i després no canvia res, quan això ens permet oblidar les qüestions fonamentals. Més enllà d'aquestes qüestions, també abordeu el fet doncs, de que aquesta imposició fa que moltes, sobretot a l'administració pública, no?, o en d'altres àmbits en què estan obligats a escriure d'aquesta manera, hi hagi un abús i que, per tant, els textos, al final, si ja de per si, en segons quins temes són complicats d'entendre, encara ho fan més enrevessats. Sí, i moltes vegades contradictoris. I tindrem sort si no ens prenem la llei al peu de la lletra, perquè s'estan fent uns disbarats en qüestió de legislació que no sé pas com... Vull dir que qualsevol advocat espavilat els hi podria tombar qualsevol cosa. Aquests són alguns dels detalls que es poden extreure d'aquesta publicació, com dèiem, Som dones, som lingüistes, som moltes i diem prou, de Carme Junyent, i que es presenta aquest divendres a la Biblioteca de Palafrugell. No sé, en aquest sentit, Carme, com enfocaràs la presentació, si et centraràs en alguns exemples, com ho abordaràs, això? Home, normalment parlo del que desperta més curiositat, que és d'una banda la gènesi del llibre, sí, perquè l'han fet, i després explicar el títol, que això també és una de les coses que més comentaris ha despertat, i a veure, el que a mi m'agrada és parlar amb la gent, vull dir que jo explicaré aquestes coses, però espero després poder fer un bon debat amb tothom que vulgui venir. Doncs tothom convidat a aquesta presentació. Si voleu saber el perquè del títol i el perquè de per què la Carme va decidir crear aquesta publicació, no li preguntarem, i així tindreu la curiositat d'assistir a aquesta presentació, i així us n'assabenteu i també podeu compartir una estona amb la Carme, que per acomiadar-te, Carme, també et volíem felicitar perquè has estat reconeguda per l'Associació de Publicacions Periòdiques en català, no?, en un premi de cultura. Això sí que va ser una sorpresa, però vaja, ho agraeixo molt. És un premi d'aquells que no t'han passat mai pel cap, que et podrien donar, però mira, ha passat. Sobre llengua podríem conversar molta estona, perquè també les darreres setmanes s'han conegut altres aspectes o notícies, no?, que posen una miqueta de relleu la fragilitat de la nostra llengua, en aquest cas del català, en l'àmbit escolar, i del qual tu també moltes vegades has posat la mirada, no?, en aquest sentit. Sí, però en fi, ja era hora que ho reconeguessin, i espero que això sigui el primer pas per començar a fer coses per canviar-ho. Ara, no? Una vegada reconegut aquesta mancança, el següent pas és intentar, tirar endavant, no?, una miqueta que la llengua no acabi... Clar, és que mentre deien que no passava res, doncs no es feia res, però si ara reconeixen que hi ha un problema greu, potser s'hi posaran. Això espero, almenys. Això ho haurem de veure, en tot cas tindrem temps de comentar-ho també. Avui amb la Carme sobretot ens volíem enfocar en aquest llibre que, com dèiem, es presenta aquest divendres a les 7 de la tarda a la biblioteca. Encara queden algunes places, podeu trucar al número de la biblioteca, el 972 30 48 09. Carme, moltes gràcies per atendre la trucada de Ràdio Palafrugell, i res més, esperem que la publicació continuï generant debat en el sentit de poder comentar aquests temes, en aquest cas amb el llenguatge inclusiu. Moltes gràcies. Doncs gràcies a vosaltres, i espero que vingueu, que totes les presentacions ens ho passem molt bé.